És molt popular perquè tota la gent hi està molt implicada i és el primer acte que fem doncs, de la Festa Major cada any. Des de molts anys es fa la fesolada popular. Mirem de són fesols en carn de perol, que hi ha uns veïns de la vall que fan ja el seu maniment de la carn de perol, és com tot un ritual. Després hi ha la carn a la brasa i llavors solen tenir sempre per postres, des dels primers anys, doncs, les cireres, no? Aquest any amb les pluges doncs, ens ha costat molt més d'aconseguir-les, però tot i així ja no ha estat. A partir d'aquí doncs, ara es farà una mica de ball i es farà l'oració de l'hereu i la pobilla. Bueno, això ja ha estat el primer dia doncs, de la Festa Major, no? També el que tenim molt important va fer molts jocs de... El dematí hi ha un campionat de futbol 7, i a les finals, i després el que fem doncs, és a la tarda jocs per la mainada, al vespre també hi ha un ball senzillet, i el diumenge el que és més tradicional de la Vall de Bianya és la popular sembrada de confits. Hi ha els pavordres, que són els encarregats de portar els sacs a sobre, i quan se surt de l'església sembren confits i caramels per tota la gent. Això és un acte molt tradicional de la Vall de Bianya, no? Després, sortint d'aquí, hi ha la colla gegantera, que aquest any farà ballar el seu gegant, que, per cert, el que estan fent ara és anar recopilant noms per poder fer el bateig del gegant durant aquestes activitats d'estiu. A la tarda, llavors, hi haurà un concert i una mica aquí acaba la nostra Festa Major, no? Però és una festa de molt arrelament, doncs, de compacte amb la gent, o sigui, el valor humà, no? Una mica la gent es trob, gent que ha vist a la Vall de Bianya que torna a venir, bueno, li donem molta importància amb això. Va, comencem per darrere de tots uns, Catsi. El tant és un zero, que tots el teniu, un zero. El tant és un 1, de moment és 180. Aquest és el primer premi, eh? Què vol? Per tu és la tercera, ja. Ja han sortit tots. Ja, algun no us podeu fer un com un meu perquè no sortirem per més. Tres premis. És l'Eudal Planella. Moltes felicitats! Que guapo! Quins hereus que tenim tan guapos! Molt bé, volta-la, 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 volta-la! És la Paula Ribó. Doncs la pobilla ja porta la banda, pobilla de la Vall de Bianya 2013, i també un detallet per la pobilla, que és un braçalet, regal, com hem dit, de la Comissió de Festes de la Vall de Bianya. Bé, doncs fem un fort aplaudiment per tothom. I a part de l'aplaudiment, un bon visca l'hereu i visca la pobilla, no? Vinga, doncs visca l'hereu i la pobilla, visca! Moltes gràcies a tots. A mi m'ho van comentar i primer vaig dir, bueno, no sé, però llavors vaig dir, bueno, per què no? Si jo sóc de la Vall de Bianya i doncs crec que ho puc fer. Es coneixeu, bueno, teniu pensat un nom per participar en l'elecció del nom del nou llegat? No, encara n'hem parlat de res d'això.